Bé, nosaltres pensem que aquesta comissió era necessària, ho vam demanar fa 9 mesos, ho tornem a reiterar i, per tant, celebrem que puguem fer aquesta comissió. Després de sentir les justificacions de per què algunes persones no han de passar per aquesta comissió, és que l'objectiu de la comissió sigui conèixer la veritat del Palau. Sembla ser que alguns volen conèixer una veritat preelectoral, una veritat partidista, no una veritat que, si volem conèixer la veritat, tothom que tingui informació, tothom que hagi tingut responsabilitats polítiques ha de passar per la comissió. No val només mirar cap a un costat o cap a l'altre, o fins i tot jugar a la guerra freda. Com es pot defensar, com defensen alguns grups d'aquesta cambra, especialment del tripartit, que els màxims responsables polítics de cultura, que donava subvencions al Palau, d'economia, que coneixien certes etapes la informació tècnica i econòmica del Palau, o que els consellers d'obres públiques, que tenien concessions directament d'obra pública, que han sortit vinculats amb algunes donacions al Palau directament, que hem conegut fa poques setmanes a nivell periodístic, com pot ser que es defensi que no és important la seva compareixença? Volem prendre el pèl a la gent? No val a dir que no portaran res. És que vostès no volen que vinguin. Hi ha responsables polítics que tenien l'obligació de conèixer el que passava al Palau durant molts anys i ara volem fer veure a la gent que no sabien res i que si venen aquí el que faran és callar i per tant no serveix res de que vingui aquesta comissió si no hi ha responsables polítics. I no és buscar culpables, és buscar la informació necessària per saber què ha passat. I si hi ha responsabilitats que es deriven i si es cau, evidentment que les demanarem. Doble, doble, doble.